és el fet que el seu govern hagi decidit eliminar el canal TV3 Internacional a partir del mes de maig, fet que deixarà desenes de milers de catalans sense un senyal televisiu convencional arreu del món. Però potser el que més ens preocupa, sens dubte, president, és el fet que el seu govern s'hagi embarcat en aquesta perillosa operació de laminació de TV3 de la mà del PP. Des del catalanisme, president, qui pot entendre que vostès vulguin fer vicepresident de la corporació a un membre del partit que més brutalment ha combatut el normal desenvolupament del model televisiu català i la normalització lingüística a Catalunya? Qui pot entendre que vostè hagi usat TV3 com a moneda de canvi en complicitat amb un partit que sí vol boicotejar l'espai polític, l'espai televisiu català, amb un partit que ha fulminat TV3 al País Valencià i que ha eliminat els mitjans públics en català a les Illes Balears, tal com s'ha denunciat amb la manifestació d'aquest darrer cap de setmana a Palma?